Valdoreig, un lloc de Sant Cugat que hem tractat moltes vegades en aquest programa i que té moltes coses per oferir, però sobretot té per oferir una gran diversitat cultural. I dins d'aquesta diversitat cultural, promoguda pels seus veïns, apareixen companyies de teatre amateur, una cosa que és el paradigma de Sant Cugat. I dins d'aquestes companyies hi ha el Teatre Espiral, que ja des del 1992 porta oferint-nos obres clàssiques i modernes i sobretot acostant el verí del teatre tant pels que el volen veure com els que el volen practicar. Per tant, avui, a Sant Cugat, Parada i Fonda, Teatre Espiral. I per parlar de Teatre Espiral ens acompanyen a la meva esquerra el seu president, en Rafa, benvingut. Hola. A la meva dreta, la Maria Rosa, ella és responsable de comunicació de Teatre Espiral. Molt benvinguda. Gràcies. I el Salva, que a part de ser membre d'Espiral, potser és dels seus més antics membres d'aquesta companyia. Sí, benvingut. Sí. Gràcies. Pregunta obligada inicial és com sorgeix Espiral i per què? Doncs mira, Salva. Sí, jo conec una mica la història perquè dos dels elements del la Coral Harmonia, que eren la Trini i la Pili, que pobreta és morta, van escriure una obra de teatre i es van animar de tal manera que bueno, la van muntar i la vam fer, que va ser la primera, que va ser el Drapaire. I a partir de llavors es va fer l'Espiral. El que passa que aquí, abans la Trini en solitari havia fet una obra que es diu Avui canto per mi. Però a partir del 92 es fa el Drapaire i ens animem a fer teatre i des de llavors s'han estrenat 80 obres amb un total de 542 actuacions. O sigui que ja tenim un historial una mica veterà. Molt bé, molt bé. Quanta gent forma Espiral en aquest moment? És tan variable perquè unes vegades ara mateix estem assajant una obra que en som 6, 2, 4, 6, 7, 8. La clau. La clau. Però a vegades hem sigut hasta 20 persones sobre l'escenari. Aquell escenari que és una casa de mistos i no hi cabem, però bueno, hi hem sigut. Això, sobre les 20 persones són els que formem perquè hi han baixes, hi han altes, hi han que s'han mort, que n'hi ha uns quants, perquè han desaparegut uns quants, no et podria dir un número exacte. Molt bé. Quina va ser les primeres obres que es van fer? Van ser més tendència cap a obres clàssiques o tendència cap a... Sí, a part d'aquesta d'Espiral que va ser escrita per aquestes dues moses, que era, bueno, la que vaig intervenir jo, quasi sempre s'ha tirat sobre les clàssiques i un teatre sèrio de fer pensar. Uh-huh. La Trini, la nostra directora, doncs és enemiga de fer riure. I en canvi hem tingut de fer riure moltes vegades i la gent s'ho passa molt bé. A les festes majors fem obres divertides, més aviat. Però la Trini li agrada més el teatre sèrio, el teatre de pensar, que tingui un contingut. Bueno, tots els altres estem en contra, però ella és la que mana en aquest aspecte. Sí. Molt bé. Rafa, ets president? Des de quan portes la presidència d'Espiral? Aproximadament, eh? 4 o 6 anys. Molt bé. De president. Porto 18 en Espiral i fa uns 4 o 6 em van proposar agafar la presidència, la qual cosa vaig dir que no, primer, perquè estava molt embolicat. I de fet, vull dir, després vaig haver de fer-lo perquè em necessitaven i ho veia. I llavors doncs, va ser quan m'hi vas posar en sèrio. Llavors el que passa és que mica en mica vas agafant coses, vas modificant coses, vas orientant i la veritat és que Espiral ara m'agafa mitja vida d'activitat, bastanta activitat, molta. Tant és així que com a actor he deixat de fer coses perquè la gestió del grup sempre m'ha donat molta més feina. Clar. Quina és la primera obra que vas fer amb Espiral? La primera obra? Sí. Aquesta que farem ara. La clau. Va ser la meva primera obra, La clau. Jo havia passat un any amb el Quel, amb els llums i els focus, amb la qüestió tècnica. I quan em va oferir la possibilitat d'interpretar, me la vaig agafar amb moltes ganes, però tenia ganes de deixar la qüestió tècnica.
i em van donar aquesta obra que va ser un regal, justament la fem ara per Festa Major, La Clau, amb un personatge important però que no tenia molt de text. I això és, és un regal que te'n fan, d'alguna manera, tenir un personatge clau dintre de l'obra, però que et dona poca feina d'estudiar, diguem-ne. Vaig començar amb aquestes i després, quan em van descobrir, recordo que una d'Espiral em deia: Rafa, tu tenies molt callat això. Tenia callat el fet de que va veure de que servia per interpretar, no? I no l'havia dit. I no he parat de fer obres fins ara, vull dir, pràcticament m'han ofert gairebé tots els papers més difícils, protagonistes, no puc estar descontent d'això. Ara, tot i així, ara és quan he baixat una mica la interpretació, perquè ja et dic, gestionar una companyia de teatre, encara que sigui amateur, dona molta feina. Clar, clar. I tu, Salva, quina va ser la primera obra que vas fer? Otra Paire, va ser la primera. Molt bé. I des de llavors no hem parat. Bueno, ara ja he parat, o sigui, aquesta serà la meva última obra. Definitivament? Sí, o és una... sí, definitivament. Tinc problemes de memòria i no vull fer passar mal rato amb els companys, ni jo tampoc. No tinc el divisme de fer teatre, no? M'agrada molt els aplaudiments, la gent quan és agraïda, però no vull fer patir els demés, i la Trini em va demanar per favor que fes aquest personatge, que ja l'havia fet, i que em costa perquè tinc problemes de memòria. I a quina edat vas començar? Bueno, pues mira, si farà 30 i pico d'anys, pues a l'edat d'uns 50 anys, una cosa així. Molt bé. Sí. I què t'hi va portar? Doncs, bueno, puc explicar l'anècdota de... va ser quasi un accident. Estàvem a Mirassol, jo era el president de l'associació de veïns, i amb una festa major una mossa que feia teatre, que la Rosa Sicar, va dir: i si féssim una obra de teatre? Diu: bueno, fem-la. Qui s'apunta? Tothom es va apuntar. Diu: i tu? Dic: no, jo, si es tracta de dir Senyorito el cafè i anar-me'n, prou. Bueno, doncs ja faràs alguna cosa. I vaig fer el protagonista ja. Va ser la Blanca vídua d'un viu, del Nicasi Camps i Pinós. I a partir de llavors en vam fer unes quantes a Mirassol Teatre, o sigui que de Mirassol vaig ser el fundador també. I aleshores em van venir a fitxar per un personatget que havia de fer per aquí del Drapaire. A la meitat dels assajos es va rajar un i em van dir: faràs els dos, poses un trajo i després et posen un xandall i fas del futbolero. I en 15 dies abans es va rajar el protagonista, el Drapaire. I em va tocar fer el Drapaire. O sigui, les altres dos personatges ja el van agafar, i a partir de llavors és quan començo a treballar per Espiral. Llavors tenia memòria, ara ja no tinc. I tu, Maria Rosa, com fa que t'incorpores a Espiral? Doncs jo fa uns 2 anys. Sí, jo, però a veure, jo m'incorporo al taller. Vale, què és exactament el taller? Clar, jo tenia una assignatura pendent amb el teatre, perquè a mi sempre m'havia agradat molt. Jo soc mestra i sempre havia enfocat, fins i tot per treballar la llengua amb els nanos, havia descobert que a través del teatre, doncs, els nens que tenien diferents llengües, doncs aprenien el català més fàcilment. I estava molt involucrada en tot això, fins i tot doncs donava classes a professors per veure com ho podien transmetre amb els nanos, cursos d'aquests. Però jo no ho havia fet mai, això, perquè sempre he pensat que no tinc memòria, i penso que al teatre s'ha de tenir molta memòria, i això era una cosa que em feia pànic. I aleshores buscava alguna cosa, vaig trucar al teatre de Mirassol i vaig preguntar, i em van dir: sí, fem moltes obres i tal. Dic: no, jo obres no, jo no vull fer obres, jo vull anar a un taller de teatre. I em van dir: home, doncs potser a Valldoreix, jo sé que hi ha la Trini, està fent un taller. I vaig trucar-la i em va dir: sí, estem fent un taller i tal. Dic: però què feu? A mi m'agrada, doncs, això, treballar al teatre actoral, tècniques, etc. Dic, diu: ah, doncs perfecte, sí, vine. Dic: ja, però jo, si feu obres, jo no, eh? Jo obres no. Tranquil·la, tu no tens per què fer obres. Vull dir, tu vens al taller, si t'agrada, vols fer una obra, la fas, i si no, no la fas. I, bueno, vaig anar un dia a mirar, em va encantar, em va acompanyar la meva mare, que ara ha fet 80 anys, fa 2 anys, i ella anava d'espectadora i també li va agradar tant, doncs, les tècniques que s'aplicaven, perquè era tot molt improvisació. I clar, perfecte, improvisació, no cal memòria. Llavors em va semblar perfecte. I ja quan ja portàvem així, doncs, dos temporadetes, va dir: mira, vull fer una obra que es diu Mots en joc,
Però res, poca cosa, res, molt divertida, ja veuràs que això no serà res, ja veuràs, mira, agafa aquell paper, tu t'ho mires, tens molt temps i ja... Bueno, doncs m'ho miraré, però jo el que sigui menys poc paper, i al final em va tocar fer el que tenia més paper. Per què? Pues, l'última obra. L'última obra, Mots en joc. I com que era divertida, doncs em va atrapar. El problema és que sí que vaig descobrir que tenia més memòria de la que tenia. Sí. Vaig descobrir que és veritat que s'ha de treballar, diuen que és un muscle que s'ha de treballar, i sí que és veritat, em va costar molt, vaig haver de buscar les meves estratègies per poder recordar les coses, però tenia pànic en el moment en què m'enfrontés davant del públic. És a dir, carai, a mi el que em feia por, jo vaig, em sortia perfecte fins a l'últim minut mentre veia les butaques buides. Quan es van posar les butaques plenes amb la gent, tot i que em deien, no, no, tu mira amb un punt a dalt, a no sé on, a les llums, no sé quantos, jo sabent veia tots aquells caparrons allà, i em va començar, bueno, ja vaig estar dos dies anant al lavabo, no especifico, ho vaig passar fatal, jo crec que això és la por escènica, que en diuen, i quan em vaig posar allà al davant, anava tirant, i de cop i volta em va fallar la companya, em va dir una paraula que no havia de dir, i em vaig quedar en blanc, però en blanc. I no sentia ni la puntadora. Aquí vaig dir, Maria Rosa, no t'havies d'haver embolicat, què has fet? I vaig dir, mai més a la vida. I volia, de veritat, ensorrar-me sota terra i volia sortir-me'n i no sabia com. I al final, no sé com, vaig sentir una paraula suelta i això em va donar peu a... I sobretot això que diuen, que has d'improvisar. Per què havien fet tanta improvisació? Doncs en aquell moment no vaig saber improvisar. Jo em faltava aquella paraula per poder continuar el text. I això és el que els actors, els bons actors ho fan, no? Que agafen i surten amb una altra història o el que sigui, després continuen i empalmen, però com érem nous tots i la meva companya era nova, jo la mirava amb ella amb desesperació perquè em tirés un cop de mà i ella el que feia és agafar una revista i anar mirant la revista, saps? I jo deia, estàs sola del peligro, tu ara què fas? I bueno, al final vaig poder tirar endavant, però ja no ho vaig fer amb aquella soltura, perquè ja estava pendent del text, però d'una manera... Però tot i així vas continuar, per tant, hi ha alguna cosa en el variat teatre, no? Sí. Per què porta la gent a fer teatre? Què és el que ens empeny a portar anys i anys a fer teatre? Sí. Què creieu, Rafa? Jo volia puntualitzar diverses coses de les que s'han dit. La primera, la memòria. Com a docent, com a mestre que he sigut tota la vida, no accepto que la gent digui que no té memòria, perquè llavors és baixar la persiana. Un té més memòria que uns altres, però sobretot la tècnica d'estudi, la manera d'estudiar el paper és importantíssima. I la veritat és que, com deia la Maria Rosa, jo també al llarg dels meus anys m'he sorprès a mi mateix de que tenia més memòria de la que jo m'imaginava a l'hora d'estudiar i d'aprendre papers, interpretar i tot això, és importantíssim. L'altra cosa que et volia comentar és que el Salva, que diu que no té memòria, diguem-ne, s'ha deixat una cosa, i és que és el millor apuntador que tenim a la companyia. És molt important, a més. Molt important saber dir la paraula exacta i no dir ni una mica més ni una mica menys ni la paraula exacta, i sap seguir, vull dir, és molt bon apuntador. I amb això, doncs, hem de donar-li la feina, en principi. Bueno, molt bé, molt bé. I respecte a la pregunta que tu feies de què és el que enganxa, perquè realment a mi em deien, no, però tu al teatre has de disfrutar. Clar. I jo pensava, doncs, jo aquell dia vaig patir. Clar. Més que en el part. Llavors jo pensava, Maria Rosa, vols dir que val la pena? I en canvi he passat uns mesos i estic desitjant fer una obra. No sé si és que sóc masoquista o què. No sé què és, no sé, és el fet de... També és veritat, tant ell com jo som mestres. Bueno, tu estàs de presentador. El comunicar necessitem, jo crec que ho portem a la vena, sí, d'intentar comunicar. Llavors, que és una manera de... I m'agrada, doncs, que la gent rigui del que jo dic, o que visqui el que jo visc, i a veure, i els aplaudiments. Clar. I això no ho havia viscut mai. És el verí del teatre. Clar. I tot i que en aquesta obra no deixàvem fer aplaudiments fins al final de tot,
cosa que a mi em va saber molt de greu. Sí, perquè no és el mateix acabar de fer l'esquetx i que la gent t'aplaudeixi, no? I dius, ah, és el subidón. De veritat, hi ha un subidón d'adrenalina que jo no necessito fer puenting, eh? Ja, ja, dic, això, és això és un puenting total, eh? Però bé. Molt bé. El millor apunta, el millor actor no és aquell que no s'equivoca mai, és aquell que quan s'equivoca sap arreglar-lo. Això no, i per això, en el taller, les improvisacions són molt importants. Clar. Molt importants. Clar. És tenir tables i ja està. I després, quan tu pateixes en una obra, pateixes la por escènica que parlem, no? Però arriba un moment que quan estàs tan segur de tu mateix, que saps que tu saps, que saps el que t'ha de dir, encara que t'ho digui equivocat, llavors arribes a disfrutar del teatre, que és el màxim que demana la Trini dintre de les seves classes. Has de disfrutar, però no disfrutes fins que no has arribat a un centre. I això què triga, més o menys? Mai se sap. Pregunto, què triga? Quantes obres has de fer per no anar al lavabo i no patir? Sí. Pregunto, no sé. Lo fotut és que la improvisació és bo, perquè els que som veteranos improvisem, però si el company està esperant el teu peu i no li dones bé... És un problema. Sí. Sobretot si el peu depèn d'una sola paraula. Però si depèn d'una frase que l'he de diferent manera però que el contingut s'assembla, t'orientes. Si t'has après la frase de l'altre, clar, és això. Creieu que hauria de ser obligatori com a assignatura al teatre, a les escoles? Jo sí, jo estic convençuda. Sí, no? Ajuda primer a desenvolupar-se en un entorn una miqueta agressiu, en el sentit que hi ha una sèrie de gent que t'està mirant, per tant perds la por, t'obliga també a exercitar la memòria i a interpretar papers diferents al que tu ets i saber doncs, posar-te a la pell d'altra gent. No? Per tant, hauria de ser una obligatorietat d'assignatura a qualsevol escola. Jo ho vaig començar a fer amb educació infantil, amb P3, P4 i P5, cada un al seu nivell. Molt bé. I la veritat és que ens mancava temps, perquè clar, no el pots treure de les assignatures, però fas el que pots, esgarrapes d'aquí, esgarrapes d'allà. El que passa és que són una mica reacis i em sap greu el col·lectiu de mestres de sortir-se'n una mica de la línia, no? del que han de fer, perquè això requereix un temps a part i requereix molta, però de veritat que compensa, no solament perquè els nanos gaudeixen, sinó perquè els hi dona moltes eines per les altres assignatures, fins i tot i sobretot la llengua, l'expressió és importantíssima. I no es fa, i jo penso que em va donar molt, molt bon resultat a mi. La meva germana és directora i professora en una escola de Sant Vicenç dels Horts i és pilot, aquesta escola, en fer això, en treballar-ho tot a través del teatre. Clar, a través del teatre. I està funcionant, bueno, és la millor escola de Sant Vicenç dels Horts, sí. Estic molt d'acord amb això, com a mestre també, i és el fet de dir, hi ha uns pilars a l'assignatura de llengua, uns pilars, un és la biblioteca, que estem mig abandonada, vull dir, amb la lectura, i l'altre és el teatre. Sí. I el teatre és importantíssim perquè ajuda molt els nens a aprendre de memòria, a expressar-se, a parlar, a vocalitzar, vull dir... Vocalitzar, sobretot. Clar, gestualitzar, és tot, l'expressió corporal, fins i tot, tot, és tot. I vèncer la timidesa, i vèncer segons quins prejudicis... Sí. Exacte, segons quines dificultats a l'hora d'expressar-te en públic, és un abans i un després. Jo m'havia trobat amb nens doncs, que si un era del Marroc, que si l'altre era negre, que si l'altre era xinès, i venien allà, clar, i fèiem immersió, ja arriben allà i no es parla en català. Clar. Des d'entrada, ja. I moltes coses les entenen per la mímica, que tu els hi dius, no? I ja van captant. Doncs els hi costava molt. A la que ho vam introduir-ho a través del teatre, vam fer un avanç. Bueno, van anar superràpid, van començar a dominar la llengua catalana, vull dir, i per això, quan va tenir l'oportunitat la meva germana de ser directora i poder dir ara vull fer-ho d'aquesta manera, doncs funciona. El que passa és que no es fa. Hi ha molt poques escoles que hi dediquin aquest temps. I el que tu deies de vèncer la timidesa, jo sé que un gran percentatge d'actors som tímids. Sí. En canvi, sobre l'escenari... Pues... Bueno, som allà a reaccionar contra la timidesa, et converteix en un gran actor perquè has de vèncer aquella timidesa que et converteix en la força a l'hora de sortir al teatre. Per tant, és una excel·lent teràpia. Sí. Hi ha molts llocs on es fa teràpia a base de teatre. Sí. I has dit la paraula exacta, jo t'ho volia dir. I el que he notat jo amb la meva mare quan anem,
és que sortim d'allà d'una altra manera. És a dir, tu arribes, arriba el moment d'anar al taller, és tard, és a la nit, i fa un pal, una mandra, i dius ara allà, i fa fred a l'hivern i tal, i ara què, i total, perquè arribes allà i quan surts d'allà... Estàs nou. Uf, jo crec que les endorfines, és a dir, que realment és terapèutic, i no saben això els companys. No sé, jo he tingut molta sort amb aquest taller. La veritat és que ens recolzem tots molt, ens ajudem molt, riem molt, és que riem tant. Això que parlen de la teràpia de riure, no cal anar a fer teràpia de riure, allò de i aquestes històries, que jo ja ho he fet. Sinó que sorgeixen coses, perquè clar, un fa una cosa, improvisa, fa l'altra, i escolta, acabem plorant de riure, vull dir, fins i tot quan fem plorar, també riem, vull dir... jo he vist un canvi, per exemple, en la meva mare. La meva mare ara ha fet 80 anys, la meva mare ha fet un canvi. És increïble. Vull dir, a vegades fins i tot li dic, home, potser que estàs fent massa teatre. Perquè quan estem ella i jo, li noto que té... És a dir, s'ha crescut i et parla d'una altra manera, i diu les coses d'una altra manera, i es vol imposar, i vol donar les seves raons i les seves motivacions, i abans no era així. I tot això... és dels tallers de teatre. Sí. Molt bé, molt bé. Espiral té una història llarga d'ajudar gent amb problemes. És veritat. Ajudar gent amb problemes realment personals. Vull dir que no és solament una, que hauria de ser una assignatura a l'escola, és que, com dius tu, és una teràpia per la gent gran, per una teràpia molt gran. I amb això la Trini té uns aspectes, opinió meva, uns aspectes que penso que no estan prou explotats. Un d'ells és que és una gran directora per gent que comença. Una gran directora per gent que comença. L'altra és una gran escenògrafa, perquè té una idea de seguida de com omplir aquell escenari, l'escenografia, vull dir, és una gran escenògrafa. Vull dir que té uns aspectes, a part de la veu, no? Vull dir que és la seva assignatura més forta que té, diguem-ne, no? S'hi fixa molt en el to de veu, en quan has de pujar, has de baixar, en quan és l'interrogant, etcètera, etcètera. Vull dir que té uns aspectes molt grans, molt grans. No és solament una directora, vull dir, té altres personatges dintre també. Cert. I tu has dit en la gent que comença, però jo et diré que el Jaume Pla, que el coneixem tots, és un home de 90 anys, que ha dit que és la millor directora que ha tingut. La va dirigir per fer el Rossinyol, que ara ho fa el Rafa, i diu, encantadora, a més, diu, i ell és molt disciplinat, és un professional, i diu, és la millor directora que he tingut. A veure, jo em feia molta poixa de la direcció, perquè vam tenir l'oportunitat de fer un petit paper, gràcies a això, estar a l'Espiral, un dia la Trini diu, s'està fent una obra de la vida en un tren i necessiten gent, ni que sigui per fer de figurants, clar, jo no. I la meva mare i jo ràpidament ens vam apuntar de figurants, i mira, ens disfressaran i per allà sortirem, no? I a més, sobretot, estarem a l'auditori. Correcte. Damunt de l'auditori, i veure com es cou tot el que és la trama del teatre. I al final vam acabar fent un paper curtet, però parlant, que la veritat és que va ser una experiència inoblidable. Molt maca, molt maca. I, clar, jo vaig veure un altre tipus de direcció, val? Jo allà de vegades tenia por, segons el que havia de dir, si em renyarien, si no sé què, jo tenia por, ho sento. En canvi, per exemple, amb la Trini, és que mai et diu les coses malament, mai. I quan a vegades t'enfades tu mateixa perquè no ho fas bé, ella diu, no, no és veritat, ho estàs fent bé, i vinga aquesta autoestima, i vinga això, i potencia això. I quan acaba, t'abraça, et dona petons, és a dir, que és com una gallina amb els seus pollets, tinguin l'edat que tinguin, no? I jo he descobert una gran directora i una gran persona. De fet, jo puc donar fe que és una gran directora, perquè comencem de poder-te marcar i guiar-te, o sigui, fermesa però amb habilitat i tendresa al mateix temps. Clar, sense faltar el respecte ni res, sense cridar. Quin tipus d'obres destacaries més de les que ha fet Espiral? Ui! Quines? Hem fet algunes de complicades, inclús, i ara em ve a la memòria El dret a escollir, que eren en aquella caca d'escenari que tenim, que és tan petit, vam muntar tres escenaris amb llums, o sigui, hi havia l'escenari del malalt, l'escenari de la jefa d'infermeres i del jefe de metges, que era jo. I el malalt, clar, il·luminant i enfosquint, llavors. Però és que el malalt, clar, si el teníem al llit,
resulta que què passa? Que la gent que li parlava al malalt havia de donar l'esquena al públic. A fi de que veiéssim tot el que es feia, vam girar el malalt, li vam posar un mirall a dalt i llavors la gent veia el malalt, i els que li parlaven al malalt els veien a través del mirall. Al revés, veien el malalt a través del mirall i la gent que li parlava de cara al públic. Això és fenomenal. És que té moltes idees, és que és molt imaginativa. Bueno, aquí també intervé el Quel com a director tècnic per la idea del mirall, o per exemple amb quatre actrius que es farà ara a la cloenda de la mostra el 4 de novembre, que incendia un teatre de fusta només amb les llums, diguem-ne, amb els focus, projecta, vull dir, unes flames que semblen de debò, diguem-ne, o per exemple amb uns ventiladors amb roba vermella que semblen flames, vull dir, perquè el ventilador mou la roba i tal, vull dir que té moltes idees tècniques importantíssimes en els efectes aquests, sobretot per a l'escenari, com deia el Salva, l'escenari tan petit que hem tingut sempre, ens hem hagut de... Heu tret un tema important, que és el tema de la mostra, que es fa anualment a Valdoreig, que seria novembre, no? Comentem aquest any? Bueno, és l'última mostra, perquè hem fet tot l'any de mostra, aquest any. I el novembre és el dia. Aquesta és la primícia que li he d'explicar ja, com a president. Però m'agrada que ho hagis dit. Exacte, sí. A veure, en principi nosaltres portem ja els 28 anys aquests, 27-28 anys, 25 mostres, unes altres tantes programacions continuades, amb un temps en què a Valldoreix no hi havia cap teatre i nosaltres oferíem tot el teatre que es feia a Valldoreix, pràcticament ho feien nosaltres. No solament perquè interpretàvem, sinó que a més perquè cridàvem companyies de fora que venien a fer-nos obres, i buscàvem companyies i seleccionàvem obres i les oferíem allà. Això ha arribat un moment en què ara l'Ajuntament de Valldoreix vol fer la seva mostra, la seva programació. Fer dos programacions paral·leles era molt difícil. Nosaltres ja portàvem 25 anys més vells, vull dir que vam començar més joves, 25 anys més joves. Fer mostra 5 setmanes seguides ens resultava una feinada molt gran. I vam veure que era el moment de passar la torxa a l'Ajuntament, que era el que volia fer-lo i el que s'havia de preocupar en principi. A més, tenim present que ara a Valldoreix són 4 companyies de teatre, no estem sols, els altres també tenen dret a participar, i hem fet la idea de dir, bueno, ara fem el canvi. No farem mostra perquè el fa l'Ajuntament, no farem programació continuada perquè l'Ajuntament hi posarà, i nosaltres tenim una assignatura pendent que l'hem tingut tota la vida. No podem sortir fora a fer obres perquè ens té tan ocupats la feina de casa que no hem pogut sortir, diguem-ne. I ara el que ens convé és fer les nostres obres, 3 o 4 a l'any, hem dit, fer les nostres obres i treure-les a fora i donar a conèixer Espiral i Valldoreix als altres pobles, com hem fet amb Taula Rodona o l'hem fet amb el Baldiri de la Costa, per exemple. Ara volem fer això. I penso que és un canvi important per nosaltres i per al poble, perquè és un acte de confiança cap a l'Ajuntament i cap al poble, de dir, bueno, ara sou vosaltres, nosaltres ens dediquem a fer la nostra assignatura pendent. A més, tenim present que nosaltres ara no solament tenim Espiral, sinó que tenim Espiral Creixent, que és el grup de nens, que ja porten 2 anys i que porten 2 obres, el Petit Príncep i el Rocco, i que han començat, i que alguna vegada agafem aquests nens i els incorporem perquè necessitem personatges petits. I per altra banda, les classes de teatre que t'havia parlat la Maria Rosa, que són gent que aprèn a fer teatre, però que la nostra intenció és, mica en mica, incorporar-los també dintre del que és Espiral, diguem-ne. O sigui que tenim aquestes tres fronts que hem de compaginar i hem de tirar endavant. Llavors, és una primícia
no ho hem dit a ningú, en principi només als més propers. Espiral deixarà de fer la seva mostra, i això ho podeu dir vosaltres mateixos, i la programació continuada, perquè l'Ajuntament s'encarregarà d'això. Bueno, és un avançament en moltes coses i també us traieu de sobre una sèrie de feina organitzativa important, no? Sí, pensa que a Valloreig l'Ajuntament ens demana participar en moltes coses també com a grup, no solament en teatre. Vull dir, hi ha la rua del Carnestoltes, o hi ha la cavalcada de Reis, que també hem de fer, hi ha tot una, o la salut, el plaplec de salut, hi ha tota una sèrie d'actes que com a entitat també hem de participar. Vull dir que no estarem d'esquena al poble, no anirem a fer teatre portant el nom de Valldoreix, però d'esquena al poble, sinó que estarem de cara, vull dir, participant. Molt bé, molt bé. Si us sembla, doncs ara passarem a emetre uns petits sketchs que ens heu portat, alguna de la mostra del que fa Espiral, i continuarem doncs veient una miqueta aquesta mostra que ens heu portat d'actuació vostra. La Maria, de cop i volta, es va trobar com un peix a l'aigua, i tot recordant aquells temps en què servia a l'hostal de la seva vila natal, va començar a treure gots i omplir-los de ratafia. Enmig de l'aldarull, l'estrella va alçar la veu i va imposar-se. Nois, som aquí per treballar, no estem celebrant cap festa! Aquesta advertència va fer el seu efecte i tot l'equip es va posar mans a la feina, buscant l'enquadrament ideal per cada presa i la llum adequada per la filmació. Jo! Posa'm una baguette, Paquita! Una baguette? Qui és l'última? Jo? L'última de què? De què va fer? Oh, si diu que és vostè, ho ha de saber. El què? De què és l'última? De pitja a les fosques. Que tots dos tenien tants punts en comú que fora una pena creuar el carrer. Així que el semàfor es tornés a posar verd i separar-se. Per això es van posar a caminar per la mateixa vorera i dues cantonades més enllà van entrar en una església i es van casar. I després d'aquest petit tast de la gran feina d'Espiral, doncs, bueno, poca cosa ens queda per comentar. Maria Rosa, tu ara fas una miqueta la feina aquesta de divulgació d'Espiral, els mitjans de comunicació, màrqueting i de més, no? Per donar a conèixer més aquesta companyia. És així? Sí. A veure, jo em vaig adonar que tenien un historial d'obres molt complet, però jo veia altres companyies que repetien, que feien bolos, i jo veia que això es quedava aquí. Feien, treballaven durant un any en una obra, s'ho currava moltíssim, però es feia aquell dia i prou, i s'ha acabat. Vestuari, tot, allà quedava. I aleshores els hi vaig comentar, dic, però això s'hauria de donar-li una mica de difusió, no? Perquè per què aquesta gent actua i nosaltres no, fora? I aleshores van dir, bueno, perquè clar, és que estem tan ocupats fent tantes coses que és que no donem a l'abast, i és veritat. I aleshores vaig dir, bueno, si voleu que jo pugui donar un cop de mà, no sé, sempre amb l'orientació d'ells, clar, perquè són les vaques sagrades. Jo començo. I bueno, m'hi he posat i bé, he fet algunes coses i una d'elles pues, ha sigut posar-me en contacte amb tu, que molt amablement ens has permès poder parlar d'aquest tema i em dedicaré això a la difusió i a la promoció d'aquestes obres perquè es vegin a altres llocs que no sigui aquí a Valldoreix, Sant Cugat i bueno, que no et quedis amb aquell d'allò de dir sí, s'ha vist avui i adéu, ja està. Clar, tants mesos de treball i de després sí. Una única representació sí. Dues com a molt. Sí. Exacte. És el que manca. Potser. Això és el que estic intentant, mica en mica suposo que ho aniré fent millor. Sí, però... Ara estàvem mirant així per sobre, la taula rodona, que ja ha parlat el Rafa, és la que hem fet potser més vegades, que em sembla que han sigut 17, però fixa't, hem estat, bueno, el casal, Casino de la Floresta, Les Llunes de Sant Cugat, el Teatre Sarrià, Biblioteca de Rubí, Bellprat, Cerdanyola, Terrassa, Arenys de Mar, Santa Cristina, Llançà, Sabadell, Premià de Dalt i el Cafè d'Auditori. Imagina't, sí, però per què van fer tot això? Bueno, perquè un dels autors era el Víctor Alexandre, el Jaume Pla també va bellugar pel seu compte, demanant a tot arreu que el coneixien. Però jo m'ho vaig estar mirant, perquè m'ho vaig empollar i vaig veure que cap al final era una funció,
Ah, sí, sí, sí. Sí. Bueno, és que això és... Jo veia que al principi no era així. Exacte. I vaig pensar, què està passant? Exacte, no, últimament ens ha faltat la difusió aquesta que parles tu. Ens ha faltat aquesta difusió, que és la que encetem ara, diguem-ne. Vull dir, si hi havia una altra gent coneguda que em feia la difusió, nosaltres sortíem fora, però difícilment sortíem, entre altres coses, però no teníem temps tampoc per buscar-lo. Vull dir que és importantíssima la teva feina a partir d'ara. Doncs, bueno, molta sort en aquesta feina de difusió, molta sort en Espiral. Encantats que hagueu vingut aquí, doncs, també, doncs, per ensenyar-nos aquesta feina des del 92 que porta Espiral interrompudament a Valdoreix i, en definitiva, a Sant Cugat, com a opció per fer-nos, com a mínim, addictes al verí del teatre, que és molt important. Moltes gràcies, Maria Rosa. A moltes tu. Gràcies, Salva. A moltes tu. Gràcies, Rafa. Gràcies. I, com diuen al teatre, molta merda. I endavant. Molt bé. I a tots vostès, com veuen, Espiral, una altra de les companyies que hi ha a Sant Cugat, que ens poden oferir, doncs, aquesta possibilitat d'introduir-nos en aquest món fascinant, que no només és un lloc creatiu, no només ens diverteix, sinó que es pot servir com a teràpia per poder treure'ns a sobre determinades pors a parlar en públic, forts graus de timidesa, o a entendre que moltes vegades a la vida cal interpretar un paper que no és el nostre, però cal fer-ho. Moltes gràcies i els espero a una propera edició de Sant Cugat, Parada i Fonda.